Una de les opcions més interessants que ens ofereix Mendeley és la possibilitat de fer citacions i generar bibliografies de forma automàtica als nostres treballs. Això és possible perquè Mendeley és compatible amb processadors de textos com Microsoft Word o LibreOffice. Us explicarem la manera de fer-ho a Microsoft Word, atès que és el programa al que teniu accés institucional com a membres del col·lectiu UB. Per començar, caldrà que tinguem instal·lada l'eina MS Word Plugin al nostre Word. A Mendeley seleccionarem l'opció Tools Install MS Word Plugin. Ens apareixerà una petita finestra emergent que ens confirmarà que la instal·lació s'ha realitzat correctament i clicarem a OK. Si obrim qualsevol arxiu de Word, comprovarem que, a la pestanya Referències de la part superior, se'ns haurà incorporat la icona de Mendeley a Insert Citation i ens apareixerà una nova opció que serà Open Mendeley.